poma, de Kazuo Iwamura. A la Nàstia li agrada pujar a dalt del turó. S'hi ha endut una magnífica poma vermella. Que bé poder-se menjar aquesta estupenda poma vermella a dalt del turó. Llàstima, però, la poma de la Nàstia comença a rodolar i a rodolar. Espera'm, poma vermella, no te'n vagis. Si us plau, conillet, atura la meva poma vermella. Espera'ns, poma vermella, espera'ns. Sisplau, esquirol, atura la meva poma vermella. Espera'ns, poma vermella, espera'ns. Però la poma rodola que rodola. I l'esquirol rodola que rodola. I el conill rodola que rodola. I la Nàstia rodola que rodola. La Nàstia rodola, el conill rodola, l'esquirol rodola i la poma rodola que rodola. Turó avall. Oh! La poma s'ha quedat aturada a l'esquena d'un os. I l'esquirol, i el conill, i la Nàstia també. Uf, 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 uf. Oh, quina poma vermella més bonica. Mmm, i quina bona olor que fa. Té l'aspecte de ser molt bona. Me la vull menjar. Jo també, jo també. I si tots ens l'anéssim a menjar dalt del turó? La Nàstia mossega la poma. Nyam, nyam, és boníssima. El conill queixala la poma. Crac, crac, és boníssima. L'esquirol rosega la poma. Rec, rec, és boníssima. L'os s'empassa una gran dentegada de poma. Glups! Que bona que és! Mireu, ens queden les llavors. Les plantarem aquí. I un dia, a dalt del turó, hi veurem una pomera amb unes pomes magnífiques.